Bona tarda, Eduard. Doncs sí, m'he desplaçat fins a Vila-seca, m'he desplaçat fins al pavelló municipal d'esports. I per què? Doncs perquè, escolta, comença l'estiu i també una de les coses que moltes vegades també comencen són totes aquestes activitats esportives, com una que coneixerem aquí i que jo crec que és molt interessant, el Suma't a l'Hoquei, organitzada pel Club Hoquei de Vila-seca, amb el qual el que busquen, a part d'oferir una mica d'esport per als més petits, és sobretot remarcar, molt important, aquests valors que es poden transmetre a través de l'esport. I per això m'acompanyen dues persones que segurament m'ajudaran a explicar molt més què hi ha darrere d'aquest projecte. El primer de tots, Guillermo García, que és el president del Club Hoquei de Vila-seca. Moltes gràcies per acompanyar-nos a Carrer Major. Moltes gràcies a vosaltres, encantats. Escolta, ho comentàvem, ja porta un parell d'anys aquest projecte en marxa. Una mica, com ho valores? Home, molt positivament, és un projecte que portem aquí del club des de fa 3 anys, també de la mà de l'Ajuntament de Vila-seca, i la veritat és que és una cosa que ens està engrandint com a club i com a formar els nens també, i a nosaltres com a Junta personalment també la veritat és que està encoratjant el treball que fem, els resultats que estan donant, i creiem que és una molt bona iniciativa que vam agafar fa 3 anys i que esperem continuar molts anys i fem més gran. Una iniciativa amb aquesta vessant social, no? De transmetre valors amb aquests nois i noies que venen aquí durant aquest temps. Escolta, com d'important és que aquestes persones, com per exemple les que justament ara mateix aquelles persones que ens segueixin a través d'aquest servei del streaming, que segurament podran també recuperar a través del nostre servei de Ràdio La Carta, com d'important és oferir aquesta possibilitat d'aprenentatge, ja no tan sols d'esport, sinó de tots aquells valors que poden anar al voltant de l'esport? Pues en primer lloc, complir amb el nostre objectiu com a club i com a associació, que una és formar els nens no només amb l'esport sinó amb els valors, i això és un objecte que tenim com a club dintre dels nostres propis estatuts, i és una branca que ens mancava al club. Només fèiem la vessant esportiva i vam iniciar els valors. Creiem que és una eina molt important pels nens, no només que surtin com a esportistes, sinó formades com a persones, no? amb uns valors. Dintre també estem treballant amb uns equips que són una comunitat entre ells i clar, els valors són importants també per treballar els equips que sortiran més enfortits, no només com a persones sinó també esportivament. És un reforç que els hi fem i creiem que ens veiem amb l'obligació, són uns nens que estan aquí totes les tardes, que les famílies ens ho deixen també no només per fer esport sinó per créixer com a persones, i creiem que és una cosa que ens faltava i que vam començar a fer-ho. I en tot cas també per conèixer una mica més el projecte. L'altra persona que m'acompanya aquí ara mateix és l'Andreu Porta, que és el responsable d'aquest projecte de Suma't a l'Hoquei. Escolta, moltes gràcies també per acompanyar-nos a Carrer Major. Un plaer, gràcies a vosaltres. Escolta, per entrar ja una mica més en el temari, exactament quines són les activitats que s'ofereixen dins d'aquest projecte i amb les quals a través d'aquestes voleu transmetre tots aquests valors als nois? Bueno, el projecte és un projecte obert. És un projecte obert, vull dir que no hi ha unes activitats concretes, estanques, que només pensem en aquelles, sinó que en el mateix dia a dia, en la mateixa evolució de la temporada o de l'any, anem anant creant diferents activitats, aprofitant les oportunitats també que se'ns donen en el moment, no? Sí que hi ha una planificació, una seqüencialització de diferents activitats, tenim clar quins són els pilars fonamentals que volem tocar i a partir d'aquí anem generant activitats sobre la marxa també, no? Treballem temes ja per una banda, una part molt important del projecte és l'atenció a persones amb discapacitat, creant un equip de florbal, que aquest equip de florbal ens permet treballar temes d'integració, temes de solidaritat, temes de conèixer altres realitats, altres persones. Tenim una altra part important on s'agrupen moltes activitats també, que és de treball amb la comunitat, amb els diferents equips de la base, diferents accions, diferents sinergies, activitats que volem treballar el tema de la cohesió d'equip, com deia el Guillermo abans, de treball en equip, de cohesió, com es deia, de solidaritat, d'empatia, de ficar-se al lloc de l'altre, d'ajuda. Una altra part molt important també de les activitats van centrades en la comunitat del club, que no només és la base, sinó hi ha entrenadors, famílies, societat al voltant del nostre entorn, i bàsicament serien aquests els pilars fonamentals del Suma't, del projecte, no? Totes interrelacionades entre si, i a mesura que anem evolucionant cada activitat que anem anant fent, anem anant adaptant-nos amb la realitat que tenim i les oportunitats que s'ofereix el dia a dia.
I escolta, has comentat un tema bastant important, que és aquest fet que també es treballa amb aquestes persones, amb aquests nois amb una discapacitat funcional. Com d'important és de poder oferir també aquest servei per a aquestes persones? Per nosaltres és fonamental perquè és una manera d'atendre una part, com deia abans el Guillermo, no? De la nostra missió, una part molt important com a club, el que volem és un foment de donar un cop de mà a la societat, no? I com a persones que som, com a persones que atenem, estem obligats a atendre tots els col·lectius de la societat, no? Com a mínim internacional. Llavors, el col·lectiu, les persones amb discapacitat, pensem que és una part molt important de la societat que s'ha de visibilitzar molt més del que està a dia d'avui, no? Amb la qual cosa és un dels pilars fonamentals, perquè és que, a més, ens permet treballar amb aquestes persones, però gràcies al treball amb aquestes persones podem treballar amb la nostra base, oferint-los conèixer una realitat que de normal és més complicat que la puguis conèixer, no? I en tot cas també m'he enterat que es treballa amb pares. També és important fer aquesta pedagogia no tan sols amb els més petits, sinó també amb els pares, i crec que també porteu persones com àrbitres per poder continuar encara més amb tot aquest treball de tots aquests valors. Com és també treballar aquesta vessant? És un altre vessant fonamental. O sigui, moltes vegades cal treballar més o pensar més activitats i dinàmiques amb els pares que no pas amb els nens o nenes de la base, no? Perquè si els pares prenen consciència de lo importants que són pels nostres nens i nostres nenes, també prendran consciència de quin tipus de comportament han de tenir, no? Que ja estan tinguent un comportament molt bo, però bueno, tot això suma per ser conscients i fer les coses amb consciència i donar com a exemples que som els pares, no? Fem xerrades, venen professionals del camp que ens expliquen com som els pares i les mares, venen àrbits que també ens ajuden amb les dinàmiques que fem a prendre consciència de la importància de qualsevol figura dins del partit, no? Estem acostumats a no tenir en compte l'àrbit, el valor de l'àrbit dins d'una pista, no? Llavors, des del punt de vista d'ell, que ens pugui explicar les seves experiències o com viu ell un partit, doncs ens ajuda a ser potser una mica més conscients de la realitat que hi ha, no? I això amb els pares també, amb els nens i nenes de la base, tant dels equips també, però sobretot amb els pares, que és una part molt important. Els intentem implicar, no? Que es facin seu el projecte i que siguin una part important del projecte, que ho visquin així. Aquest l'aspecte als àrbitres, que de vegades en el fragor, en la calentor d'un partit, de vegades costa una mica, i sobretot de vegades també els hi costa una mica als pares. En tot cas, també, Guillermo, m'agradaria conèixer una mica més també de quants xavals estem parlant de que participaran enguany. Pues enguany tindrem aquí fins a 80 nens de la base, formaran entre escola i els equips que tenim de base seran uns 80 nens, cada any anem creixent, i després tenim els participants del floorball, que cada any també se van sumant perquè se van sumant fundacions i seran uns 60 més, o sigui tindrem una bona comunitat de nens i nenes que formaran part del projecte. I ara mateix, si alguna persona, alguna família que ens pugui estar escoltant estigués interessada en afegir-se al projecte, què hauria de fer? Home, en principi també fem activitats. Les activitats en principi són pels socis, pels membres de la comunitat del club i per les fundacions que se vagin afegint al projecte. També tenim altres que hem obert al públic en general i a les altres entitats esportives de la ciutat aquí de Vila-seca de moment, com és la xerrada amb un coach pels pares per com es comporten aquí a les pistes. I en principi res, simplement estar atents a el que fem a les xarxes socials, que ho anem publicant tot, i aquí ens tenen per el que vulguin, tenen el contacte obert perquè tothom qui vulgui participar i col·laborar està obert, tenen les portes obertes. Sens dubte un projecte molt important perquè ofereix aquesta possibilitat de donar aquest aprenentatge als més joves, sobretot en aquests valors que són tan importants i que moltes vegades ens oblidem que a través de l'esport es poden oferir moltes més coses a part d'aquesta forma física que es pot guanyar. En tot cas, com així una última pregunta per tancar, a mi el que m'agradaria conèixer és sobretot ara mateix tots aquests xavals que duran a terme tota aquesta estança aquí, de cara ja a pròxims anys. Quin seria l'objectiu per part del Club Hoquei? Perquè, com hem comentat, ja porten
com 2 anys o així. Ara quin seria l'objectiu en els següents anys? Continuar d'aquesta manera? Hi ha algun projecte per anar millorant? Bueno, tenim diversos projectes, no només un, és anar seguint formant, seguint tenint activitats noves, creant activitats noves que puguin formar els nens, els entrenadors i els pares, amb psicòlegs esportius, psicòlegs de tot tipus, i després tenim un projecte molt important que és la futura escola de valors, que és el que volem incorporar. Aquestes persones que fan el floorball o que tenen algun tipus de discapacitat, incorporar-les. I no que siguin ells les que vinguin a col·laborar, sinó que nosaltres col·laborem amb elles i que formin part dels staffs tècnics, que ja han començat, l'últim mes ja han començat, alguna d'elles han començat aquí a col·laborar amb els entrenadors als entrenaments que fan amb la canalla. L'any que ve volem potenciar això i que sigui un exemple per tothom, no? Una integració total dintre dels equips, que aquestes persones tinguin el seu espai aquí i que amb total normalitat puguin ser entrenadors, delegats, membres del nostre staff, de la junta, del club, que siguin un mes del club. Doncs sens dubte aquest projecte de Suma't a l'hoquei organitzat pel Club Hoquei de Vila-seca, molt interessant, molt necessari per a l'aprenentatge, per a aquesta millora, per a aquest creixement dels més joves i que en tot cas el que fem és agrair-li primer al Guillermo García, president del Club Hoquei de Vila-seca, per haver-nos acompanyat i també a l'Andreu Porta, responsable del propi projecte de Suma't a l'hoquei. Moltes gràcies per haver-nos acompanyat a Casamajor. A vosaltres. Moltes gràcies a vosaltres. En tot cas, Eduard, ja ho heu conegut, des d'aquí a Vila-seca hi ha una bona proposta que esperem que continuï molts anys més per a que els més joves puguin, a part de fer esport, que és molt necessari i molt bo per la seva salut, també a conèixer, també a aprendre tota aquesta sèrie de valors.